benvinguts i benvingudes en aquesta jornada del Centre d'Estudis eh, que organitza el Centre d'Estudis i la Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques i que vol eh, ser un espai per reflexionar a l'entorn d'aquesta iniciativa legislativa que hem impulsat des del Govern, des del Departament de Justícia, eh, que ja ha pres eh, forma de projecte de llei i que s'està tramitant al Parlament, que és la llei de voluntats digitals, a partir de d'una premissa que potser si heu seguit l'explicació que hem anat fent aquestes setmanes parteix d'una premissa que és eh, aquella de que quan ens morim físicament no morim digitalment i eh, això necessita eh, també de respostes eh, legislatives per poder ordenar i regular totes aquestes qüestions. Per tant, eh, sense extendre'm més, eh, us dono la benvinguda, l'agraïment per la vostra presència i el vostre interès i eh, passo en primer terme la paraula al Gabriel Capilla, director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Gràcies, conseller. Uh, directors, president, benvinguts, benvingudes tothom al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia amb ocasió d'aquesta jornada, no?, amb el títol de les voluntats digitals, una proposta normativa pionera. Doncs, aquesta activitat una mica reflexa reflexa el tarannà no? i la vocació d'aquest centre d'estudis, que és trobar aquests espais de difusió, de compartir el coneixement en tot allò que estigui vinculat, no? evidentment amb l'àmbit de les competències del departament, però especialment al el món del dret. I el món del dret, com no pot ser d'una altra manera, així uns ens explicaven a la facultat, doncs és, no és alier a la realitat, és més, és tributària a la realitat. El dret, l'activitat legislativa, doncs, sempre respon no, a un impuls, a una necessitat que la societat doncs, demanda una, una solució. Uh, certament, com apuntava el conseller, doncs, uh, l'element digital avui en dia el tenim present constantment en les nostres vides, però resulta que també la tenim present en les nostres morts, és a dir, quan deixem d'estar, la nostra bueno, diguem-li patrimoni digital, no m'atreveixo aquí a qualificar-lo, doncs continua viu eh? doncs el tractament d'aquesta situació, d'aquesta singularitat, dels problemes que puguin sorgir, doncs és el que aquesta proposta normativa del Govern, de la Generalitat, doncs també instància del Departament de Justícia, de la Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques, vol trobar o començar a trobar solucions a aquestes circumstàncies. Um, això és un punt de partida. De fet, és tan punt de partida que aquesta jornada la fem amb vocació que el text encara, doncs encara el tenim al Parlament de Catalunya com a projecte de llei amb la qual cosa tenir la corresponent tramitació normativa, amb la qual cosa això ens indica que aquesta prèvia no, doncs, que tenim avui ha de tenir una rèplica o diverses rèpliques doncs, en un futur, perquè segurament és una matèria que donarà molt de sí des del punt de vista jurídic, de l'encaix en els interessos, drets i obligacions dels ciutadans, de les institucions, de les administracions, persones físiques, persones jurídiques, aquesta setmana llegia que em sembla que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea negava el dret a l'oblit a les persones jurídiques, doncs tenim un debat també aquí, m'atreveixo a apuntar com juga les persones jurídiques en el mar també de quan es dissolen el seu patrimoni digital, quin tractament hauria de tenir? Doncs no sé si això també pot donar lloc a un cert debat. En definitiva, el que volia dir és que el centre obre aquí doncs obrim un meló en relació amb aquesta matèria i que la idea és continuar a presentar i realitzar més activitats vinculades amb aquest àmbit i altres que siguin novedosos i que, evidentment, com sempre, el centre està obert no?, a qualsevol iniciativa i a totes les persones que tinguin interès en aquests tipus d'activitats. La jornada d'avui, molt breument, ja tenim tots vostès al programa, té dues parts molt, molt, molt clares. No? La primera part, podem dir, representa aquesta situació prèvia de qualsevol activitat o problemàtica social que és plantejar no? per part d'experts i persones doncs, que ja han estat sensibles amb aquest tema prèvia a l'adopció de la, del projecte de llei que, que ha tramitat el govern i que ja han treballat i en diversos fòs, en diversos articles, en llibres, en publicacions, ja han manifestat les circumstàncies de la problemàtica de les conseqüències de la mort de la persona física, però encara la supervivència del seu patrimoni, del seu patrimoni digital. Eh? Podríem dir una aquesta presentació prèvia de la, la gestió de la mort digital, la identitat, la memòria i l'oblit digitals. La segona part, podríem dir que és més, diguem-li, més acadèmica, si em permeteu, que és una mica, aquí sí que farem una mica de cirurgia lo que és del text de, presentat en el Parlament i que actualment s'està doncs, tramitant i farà un plantejament des del punt de vista tècnico-juridic jurídic, no, i d'oportunitat jurídica del mateix text. Uh, espero i confio que sigui una jornada de molt interès i que uh, tots en definitiva aprenem i tinguem en faci pensar que en definitiva és la vocació també d'aquest centre de fer que la gent pensi i repensi i pugui formular qüestions. Moltes gràcies i bona jornada a tothom. Moltes gràcies. Gràcies, director. Ara té la paraula el, Xavier, el senyor Xavier Bernadí, director general de Dret i Entitats Jurídiques del Departament de Justícia. Moltes gràcies, conseller. Uh, molt, bon dia, molt bon dia a tothom. Uh, molt ràpidament, uh, únicament per, per, per destacar uh, la, la meva alegria per la, per la celebració d'aquest acte i de permetre aquest debat sobre aquest tema uh, tan innovador, um, impulsat pel Departament de Justícia, precisament a, a, iniciativa, a iniciativa del conseller, eh, que ha seguit una llarga tramitació, llarga i intensa, que ens ha permès posar eh, en relleu i, i, detectar el, el gran interès i la gran expectació que genera aquest tema i, per tant, tenim aquesta seguretat que, que, és una, eh, que la iniciativa és molt encertada, però més enllà d'aquesta seguretat, de l'encert de la iniciativa, de la necessitat de la iniciativa, també reconeixem que a partir d'aquí el que s'ha és un gran àmbit d'incerteses, eh, la seguretat de transitar per un camí força ignot, eh, no explorat, amb pocs referents eh, fora, eh, fora de l'Estat, fora de, de la Unió Europea i a, a l'àmbit global, amb molt poques iniciatives que, que l'hagin precedit i que, per tant, eh, per, per així es, es titula a la jornada una iniciativa pionera, eh, amb tot el que té eh, de riscosa també. Eh, una iniciativa que ha estat eh, impulsada, com es deia, des de la Direcció General de Dret i Identitats Jurídiques, eh, però eh, com sempre, lògicament amb la companyia, amb l'acompanyament, eh, de la Comissió de Codificació de Catalunya, amb la qual hem pogut contrastar eh, els primers esborranys. Eh, la seva intervenció, com sempre, com, com saben, la Comissió de Codificació de Catalunya és l'òrgan assessor del Departament de Justícia i Consultiu en matèria de dret civil, en matèria de desenvolupament del dret, del dret propi. Moltes iniciatives sorgeixen de la pròpia comissió i les que no eh, són sotmeses al seu, eh, al seu anàlisi i al seu escrutini, cosa que sempre permet enriquir-les gràcies al, al coneixement profund dels professionals externs que l'integren, notaris, registradors, catedràtics d'universitat, advocats, hem pogut comptar, per tant, amb això. El nostre agraïment també als professors de la Universitat Oberta de Catalunya, el doctor Agustí Cerrillo i el doctor Miquel Peguera, que ens, han fet, ens van ajudar amb l'estudi previ, amb l'estudi comparat i amb unes primeres propostes eh, de, de línies de, de desenvolupament i també, lògicament, el nostre agraïment, com sempre, al Centre d'Estudis Jurídics de, Especialitzada del Departament de Justícia per eh, ajudar-nos en l'organització, l'impuls i la celebració d'aquesta jornada. Moltes gràcies també a tots vostès per la seva assistència i esperem que tingui eh, que, que tinguem un, un debat molt fructífer. Normalment eh, aquest tipus de jornada s'organitza quan un ha impulsat i aprovat una iniciativa normativa per explicar-la, per lluir-la, per, lluir per fer-ne difusió, com han observat i ja ha dit el director del Centre d'Estudis, eh, no ha estat així aquesta vegada i no ho ha estat expressament. El, el projecte es troba en, tra en tràmit al Parlament de Catalunya. A finals d'aquest mes se celebrarà el primer debat de totalitat i posteriorment s'obrirà el període d'esmenes. Eh, hem posat aquesta jornada expressament eh, en aquest moment processal, per dir-ho d'aquesta manera, precisament per això, per suscitar el debat, per rebre idees, per rebre eh, crítiques, per rebre aportacions i que tot això ajudi al procediment en el, en el procés d'esmenes a, a l'articulat i en definitiva a la millora i al màxim accert possible d'aquest producte eh, legislatiu. Res més, gràcies. Moltes gràcies, director. Doncs, eh, per cloure aquest inici de la jornada, començo, primer de tot, per agrair eh, personalment a les persones que intervindreu en aquesta jornada, al president Banach, al Degà del Col·legi de Notaris i president de la Comissió de Codificació del Dret Civil de Catalunya, la directora general de Modernització de l'Administració, la resta... De, de persones que ens acompanyeu, també les persones que veniu del Parlament de Catalunya. Moltes gràcies per ser-hi. Com ara apuntava el director general, és un debat necessari eh, en bona mesura eh, perquè és un debat en què ens hem d'inventar eh, el contingut. No hem d'ordenar, en molts casos, coses que ja sabíem, sinó que ens l'hem d'inventar i hem de donar-hi forma i li hem de donar una forma que sigui útil. Els debats sobre la tecnologia són eh, recurrents, afortunadament, eh, però no sempre eh, quan parlem de tecnologia parlem dels efectes sobre les persones, sobre la vida de les persones, no només eh, de la vida més pragmàtica, sinó els efectes potser invisibles eh, de la tecnologia i sobretot dels efectes a futur. I, per tant, eh, aquest debat que la llei planteja és un debat que en bona mesura té a veure amb els efectes de l'ús de les tecnologies de les eh, xarxes de comunicació sobre les persones també eh quan hem mort o quan eh, som vius però eh no tenim eh les plenes capacitats per gestionar els nostres afers. Per tant, aquest és un debat que mantenem imprescindible també un debat sobre l'efecte de les tecnologies en relació a les eh, persones menors d'edat que creiem que que s'ha d'afrontar perquè certament és una preocupació eh, molt profunda en centenars de milers de famílies de, de casa nostra i, per tant, la llei ha de ser sensible i el legislador ha de ser sensible a les inquietuds del ciutadà. Sempre diem que la llei arriba després de la realitat i jo crec que, per fortuna, eh, moltes vegades és així perquè la llei no ha de decidir sempre eh, com ha de ser la realitat i, en aquest cas, sí que la llei ha d'acompanyar la realitat per fer que la societat faci el millor ús possible de les tecnologies de la comunicació. S'apuntava, és una iniciativa pionera, ho és l'Estat, i ho és en certa manera en el context de, de la Unió Europea, perquè que nosaltres haguem pogut identificar només l'Estat francès està en tramitació d'una iniciativa legislativa més àmplia que aquest aspecte concret, eh, però estan treballant aquesta qüestió des d'un de àmbit amb plenes competències i, per tant, potser des d'una perspectiva diferent a la que ho enfoca la llei de voluntats digitals, perquè eh, en el cas de la iniciativa legislativa de l'Assemblea Legislativa Francesa ho enfoquen més des de l'àmbit de la legislació en matèria de protecció de dades, legislació que avui eh, el Parlament de Catalunya no té a l'abast de poder eh, regular, ho fem des de l'àmbit del dret civil, una eina eh, de primera magnitud a casa nostra per regular moltes de les qüestions que afecten a la nostra vida social, per tant també ho ha de poder ser per aquesta. Jo no m'extendré, òbviament, en el contingut de la llei perquè en tindrem l'oportunitat, sobretot en la segona part de la jornada, d'entrar-hi de, en profunditat està clar, i en som molt conscients, però no per això havíem de renunciar a prendre la iniciativa, que en aquest àmbit segurament hi ha més preguntes que respostes. Però en aquelles preguntes que siguem capaços de donar-hi resposta no, no hi volem renunciar. I també, i això potser és un efecte col·lateral, creiem que és molt important en un procés en el que estem en els darrers anys de completar la legislació en matèria de dret civil a Catalunya, d'un dret que ve de, de segles enrere, però que el mantenim vigent i ha tingut continuïtat al llarg d'aquests segles, també pensem que és una oportunitat per fer visible davant de la societat que el dret civil, que pot semblar una cosa llunyana, una cosa llunyana feixuga, eh, desconnectada de la realitat, ben al contrari, regula moltíssims aspectes de la nostra vida quotidiana i pensem que un element com aquests també ens ajuda a explicar que quan sentim eh, l'expressió dret civil no estem parlant d'una cosa antiga i ens vinguin al cap els romans, eh, que òbviament eh, ens hi han de venir perquè el dret civil neix en bona mesura del dret romà, eh, però també és un dret eh, vigent al segle XXI per resoldre problemes del segle XXI i probablement del segle XXI eh, i successius. Per tant, aquesta iniciativa està carregada de bones intencions. Som conscients que té arestes, però no per això renunciem a plantejar el debat i estem convençuts que anys a venir, probablement qüestions que es discuteixen en aquest marc, d'aquí, no ho sé, 10 anys mirarem enrere i ens cridarà l'atenció de per què discutíem d'una cosa que potser ja té una solució molt més automatitzada. Tant de bo sigui així, tant de bo d'aquí uns anys pensem que allò que discutíem el 2017 és molt raro perquè ara totes les empreses prestadores de serveis digitals ja ho tenen regulat i tothom sap perfectament com s'ha de resoldre les qüestions que afrontem, però avui no és així. Per tant, com que no és així, si podem contribuir a que d'aquí 10 anys això hagi quedat superat, jo crec que haurem fet bona feina. Moltes gràcies a tots, insisteixo per la vostra presència, pel vostre interès i estic segur que serà una jornada que valdrà molt la pena. Gràcies i bon dia.